Hola, bon dia, som aquí per entrevistar en Moni pel motiu dels 50 anys de la nostra escola. Què significa per tu l'escola? Home, per l'escola significa la meva vida, perquè pràcticament tota la meva vida he treballat a l'escola. Va ser el primer lloc que vaig anar a treballar quan vaig acabar els estudis i l'Emili, que fèiem abans, i a 21 anys vaig entrar a treballar en una escola que jo no sabia ni que existia, que es deia Andersen, i vaig plegar just aquest curs passat, o sigui, tota la meva vida. Com ha canviat per tu l'escola? Ui, si ha canviat, mare de Déu, molt. Perquè quan jo vaig començar a treballar, primer de tot, no era aquí on som ara, no era en aquest edifici. Jo encara vaig treballar a l'antiga escola. Sabeu que d'aquests 50 anys n'hi ha 10 que eren en un edifici que no és aquest, que era al costat d'allà del camp de futbol de l'Oar, i 40 que és aquí en aquest edifici. Doncs jo vaig començar allà 3 o 4 anys allà i després ja vam venir cap aquí en aquest edifici. I ha canviat molt perquè, esclar, perquè la societat també va canviant. Ara no és igual la manera de ser, la manera de fer que fa 50 anys. I per tant l'escola ha anat canviant al costat de tota la gent de Vic i al costat de les mateixes coses de Vic. Vam passar a ser una escola més gran i quan vam ser aquí, doncs, després vam haver de créixer més encara perquè al principi només hi havia un curs de cada, un grup de cada curs, i ara n'hi ha dos i alguns són tres i tot. Per tant, també ha anat canviant molt, sí, sí. Com vas arribar a aquesta escola? Vaig arribar l'any 1974. A l'antic edifici del carrer Serra Camp de la Creu, al costat del Camp de l'Oar. Allò era una casa que us podeu imaginar, que esclar, en lloc d'haver-hi habitacions i cuina i menjador, doncs hi havia classes i sala de mestres. Les habitacions eren classes i el menjador també. Trobes a faltar estar amb nosaltres? Home, una mica encara, perquè esclar, fa molt poc que he acabat de fer feina aquí. I jo, encara aquest any em aneu veient, que vaig venint, perquè em cuido de coses dels 50 anys, i ho trobo a faltar una mica, però també s'està bé no haver de venir a treballar, també s'està bé, sobretot al matí, quan et pots quedar una estona més al llit. És fàcil planejar els 50 anys de l'escola? Home, sí, perquè tota la gent que he demanat ajuda i que he demanat col·laboració, tothom està disposat, tothom diu que sí, tant si són exalumnes com pares, tota la gent que he anat a veure, i el problema és que jo vaig buscant tota la informació i de vegades la trobo i de vegades no. Busco fotos antigues, busco documents de com va començar, per anar explicant tot això. Volem fer un llibre que sortirà el dia que fem l'acte dels 50 anys i ara estem treballant en tot això. És molt, molt maco, molt interessant, molt apassionant i de vegades no trobes el que busques, també. De petit vas venir en aquesta escola? No, de petit. No, perquè, primera, perquè no existia aquesta escola, no podia pas venir. L'Andersen va néixer l'any 1966, jo vaig néixer el 1953, ja tenia... Primer, que no existia. Segon, que jo vivia a Manlleu, i encara hi visc, i aquesta escola era a Vic. Per tant, no podia... I aquella època encara menys, no teníem pas cotxe, la meva família, ni res, no. O sigui, encara que hagués volgut, no hauria pogut venir. Quants anys vas fer de mestre? Doncs mira, des de l'any 1974 fins al 2016, doncs són 43 anys. 43 anys. Que no són tots 43 ben exactes, perquè jo entremig vaig estar 4 anys que no vaig estar a l'escola. Vaig fer d'alcalde de Manlleu. I llavors aquests 4 anys no venia a l'escola, vaig estar allà, però menys aquests 4 anys tota la resta, sí. Doncs gràcies i esperem que t'ho hagis passat. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres per entrevistar-me.